Hola, avui presentarem una entrevista amb Francesc Molina, tècnic superior de l'administració, que ens comentarà la seva opinió al respecte del procés català i al llarg de 4 preguntes que hem elaborat per ell. La primera de tot, com ha evolucionat la seva posició en relació al tema fins ara? La meva posició, com crec que la d'una gran part dels ciutadans d'aquest país, ha anat de menys a més, perquè el nacionalisme i la identificació amb el país i la cerca d'un futur millor és fruit de moltes vivències. Fa uns anys tothom miraven una gran autonomia, una gran capacitat d'autogestió, però l'any 2010 va començar a produir una circumstància que a tots ens ha anat derivant cap a veure que no podien continuar en una situació similar a la que havien tingut en aquell moment i que havien de cercar un nou espai. I aquest nou espai està focalitzat bàsicament en la capacitat real de com a país ser capaços de gestionar-nos, ja que en els models que hi ha actualment de dependència i interrelació amb un govern estatal doncs no ens ho fa possible. Molt bé, en segon lloc et volíem preguntar quina vivència té de l'1 d'octubre, com se sent al respecte del que va passar? Va ser un dia trist, lamentable, perquè el poble català només volia i volíem exercir un dret, que era el dret d'expressar la nostra opinió, i ja que no havia pogut ser d'una manera pactada, com a mínim que quedés reflectida d'una forma com correspon a una societat lliure i democràtica. Les intervencions que van produir ja prèviament, els dies previs, que ja van crear una situació de certa tensió i malestar en el que es podia passar el dia 1 d'octubre, quan vaig veure, no directament, perquè per la zona que jo vaig estar no va arribar a les situacions tensionals que es van produir amb els cossos de seguretat, quan van veure el que es va produir van sentir-me molta tristor, perquè vol dir que no havien evolucionat prou com a societat en l'àmbit espanyol per entendre que un vot no mata, un vot allibera. I ja dic, va ser un dia que per un cantó va ser satisfactori per poder assolir l'objectiu que es volia, però al mateix temps va ser molt trist perquè vam veure que alguna cosa estava morint. I aquesta cosa que estava morint era una democràcia lliure i plena per als nostres ciutadans i per al nostre país. Molt bé. Ara, a continuació, volem comentar els dos missatges, els dos discursos més destacats en relació a l'1 d'octubre, que en primer lloc volíem saber com valora el missatge del rei Felip VI el dia 3 d'octubre. Mira, jo faré una valoració que potser sobta. Jo, en aquell primer moment, com tothom, vaig quedar bastant estupefacta per la posició en escena del missatge, pel contingut i pel to. Però després, hores després, dies després, vaig entendre tot això. Clar, és que si a Catalunya arribem a tenir una república catalana, vol dir que Espanya, la resta de l'Estat, queda sol, hi ha el risc de que algun dia Espanya també sigui una república. Per tant, jo entenc aquesta defensa afèrrima del rei d'Espanya del missatge del govern del Partit Popular. Però va ser trist, perquè tothom esperava, i tots esperaven, que hi hagués una resposta mediadora com correspon a una figura com la seva que no té incidència real en el que és el govern i la gestió del dia a dia i de les polítiques de l'Estat, i per tant esperàvem això, una mica de comprensió. I més tenint en compte que també té vincles en Catalunya, per això té un principat, no? Molt trist. Molt bé, en segon lloc, volíem saber com valora el missatge del president Carles Puigdemont el dia següent, dia 4 d'octubre. El president va intentar que la situació no arribés als límits que ens ho estan portant des del govern de l'Estat. Va obrir una porta al diàleg, una porta a potser recuperar el que es va perdre el dia 1 d'octubre i dies enrere, i el que s'ha anat perdent durant els últims anys, que ha estat la incapacitat per part, en aquest cas, dels dirigents polítics estatals, de respondre a les necessitats d'aquest país en el que, si estem on estem, és perquè el desig de llibertat, el desig d'independència, d'autogestió, de capacitat de ser nosaltres mateixos, no és un desig que ha nascut fa 2 dies, és una llavor que sempre ha estat allà, que a vegades ha anat naixent amb més o menys força, a vegades ha nascut la planteta i ha durat poc, i aquesta vegada s'han produït totes les condicions perquè sigui sòlida, forta, i perquè a més no sigui una planteta, sinó que sigui un gran bosc. Llavors, el president
crec que en aquest discurs la percepció que jo vaig tenir és que volia obrir aquest camí que estaven tancant sense consideracions a la nostra visió del model de societat que volem. El que passa és que, evidentment, va intentar obrir la porta, però li van canviar el painy i la clau no ha servit de res. Moltes gràcies per les teves paraules. En futures edicions de vídeos tindrem més preguntes al voltant dels successos que passin en el procés català. Gràcies a vosaltres.